Diferents membres de la coordinadora obrera sindical, la COS, acompanyats per la CUP Calella, van repartir aquest dissabte guies laborals informatives del sector de serveis i l'hostaleria. Es tractava de la segona visita que la COS fa a la nostra ciutat. Ausiàs Ferrer, membre d'aquesta coordinadora al Maresme, explicava que amb el pretext de la crisi els contractes laborals cada vegada són més precaris, hi ha més treball en negre i els treballadors tenen por a perdre el seu lloc de feina. Repartir unes guies de drets laborals en el ram de l'hostaleria, perquè pensem que és un dels sectors on més desregulat i més precari trobem el treball aquí a la comarca, i pensem que Calella és un dels exponents més clars en la comarca d'aquesta precarització de la feina a la que ens veiem abocats últimament. Des de la CUP Calella ens explicaven que el sector de l'hostaleria concentra molta precarietat laboral, tot i reconèixer que és un sector estratègic per l'economia de la ciutat. Doncs estem, com tots sabem, immersos en aquesta crisi, en aquesta estafa. El que fa això és donar ales a la precarització d'aquests llocs de treball. Ja sabem que és un sector que és històricament amb uns nivells de precarietat i semiexplotació molt alts, però ara, més que mai, veiem que s'està agreujant d'una manera preocupant el tema. Som molt conscients a la vegada que el turisme, l'hostaleria i els serveis són necessaris per la ciutat, perquè històricament diguem que la cadena econòmica així ho porta. El repartiment de les guies laborals també va comptar amb membres del sindicat CNT de Pineda de Mar.